No és el mateix el pensament crític que ser un cunyao, d'acord? Com es diferencia una cosa de l'altra? Molt fàcil. Mira, el pensament crític no es tracta de criticar tot. Això és simplement criticar per criticar. I si, a més, el pensament crític tu creus que és simplement que has entès perfectament totes les mentides que ens estan col·locant a tothom i que, en canvi, tu ets l'únic que no, tu ets l'únic que no, tu ets l'únic que ha vist la llum i que ho entén tot, jo diria que no és que tinguis pensament crític, sinó que és que el que ets és un cunyau de tota la vida. Sí o no? Com es detecta el pensament crític de debò? El pensament crític no és criticar les idees o opinions dels altres. Si de cas, el pensament crític és criticar les pròpies opinions, aquelles idees preconcebudes que tu inicialment tens sobre algun tema i que si t'apretes una mica, si li rasques una mica, acabes dient, ostres, doncs no és així.